60 segons per demostrar les teves habilitats. Respirar profundament i... La gimnàstica rítmica és molt més que un ball. És una sincronia entre flexibilitat i resistència. Una lluita contra els nervis i tu mateix. És un esport individual, però que es viu molt intensament en equip. Les entrenadores són el pilar fonamental per a les gimnastes. Elles pateixen al teu costat, amb tu. Són les que s'alegren amb les teves victòries o t'animen quan plores. Elles ho viuen molt intensament, més inclús que les mateixes gimnastes. Són les persones que us estan veient créixer i com perfeccioneu les vostres habilitats. Són les que us veuen com us deixeu la pell en cada entrenament i en cada competició. Vosaltres sou el resultat del seu esforç i gràcies a elles us heu convertit en el que sou. Aquest reportatge és un petit homenatge a la feina diària que realitzen els tècnics i tècniques de gimnàstica. Gràcies.